La cacharra lo que és. Mireu quin home gran. Vale, Arnau, tírale un poquito ahí. Un senyor que s'oxida al sofà, una ment que no troba la boca, una vida que no sap parlar, un profeta més de la derrota, un patriota de la soledat, de deixar-se dur una mascota, un imbècil en autoritat, un sacríleg de la integritat. Cauen les filles anònimes, mort natural, fallen les forces, clima hivernal, tristes i anades, quina postal, lluny de les llums, despedestals, sense homenatges ni flors en corones, com si sols foren persones normals, com si en un món de misèria i de dones fora bonic oblidar. S'ha intoxicat la mollera, s'han oblidat d'estimar, de veure tan gran la bandera, la vista es comença a cansar. Estamos en el bar de Bolo, situado en la calle Doctor Sanchís Ibera de Valencia. Hoy es un bar típico de almuerzo valenciano, el cual tenemos una extensa vitrina para poder elegir el bocadillo y de ahí hasta el almuerzo del rey, que es el almuerzo que vale 20 euros, que lleva la cacharra, la cazalla, la tapa, vamos, un extenso variado, para disfrutar el almuerzo de verdad. Bon dia, almorzadors. Avui estem així, en el nuevo horno, i anem a provar el almuerzo del rei. Que chupito, una arrancadora, ensenyant a Xarxi per ahí. Després una cacharra, que és una cervesa increïble. Un entrepà XL. I després un gin tònic per rebaixar-te. Un gin tònic blau, ara el veureu. Si no todos ustedes ven arroz, yo també està molt bé. Que saps donar ànims quan cal, que busques en cada mirada qui necessita de tu. Mireu els entrepans que n'hi ha per així damunt la taula. Mireu això, este és increïble. Porta un poc de magre per així en tomaqueta i creilletes, i després un souet en una panceta cruixent en salsa hoisin i un per damunt fregidet. Té una pinta espectacular. Vale, anem allà. Va espectacular, la peça és super tendreta, està molt bo. Pa de forn, de bona qualitat, molt bo. Dibuixa uns llavis que recorden primer bes d'aquella nit, paisers i en sols al meu llit. Bueno, acabem ara de l'almorzar. Espectacular, la veritat, molt bo. ¿Cómo ha estat l'almorzar? Hi ha aquí cafè de l'almorzar del rei, Sí. sobretot. Paso y todo. Y el Arnau café, chupito, gin tonic, mira com està. Pa de qualitat, pa de forn. Molta varietat de mescles i molt bones, Más allá que sobretot. chupito. Sí que para aparcar está un poco complicado, Que és el més complicadet al final. I la decoració local també molt curiosa, en coses de la Falla, coses de València. Raúl també. De Raúl, coses de Raúl, és icònic, així, val la pena. I l'únic és lo de l'aparcament, lo més complicat. Així que res, vos deixem i tastar-ho i ens veiem en el pròxim capítol de les Rutes Mozart. Vinga, ale, hasta la pròxima, ale, a volar. Aquella nit, paisers i en sols al meu llit.